aquesta és una campanya atípica. Atípica, sí, a la nostra ciutat, perquè el Partit Popular de Xàtiva, a hores d'ara ni té projecte, ni té programa, ni té un candidat definit. La participació, la transparència, el treball i, sobretot, l'honradesa. Necessitem a esta ciutat un govern honrat. En esta lluita no estem sols, perquè tinguem el proper president de la Generalitat Valenciana, a Ximo Puig, que ens va ajudar a aconseguir recuperar la dignitat d'esta ciutat. Jo penso en Xàtiva, en esa Xàtiva que va ser capaç de resistir en un moment determinat a l'invasor. Jo penso en la Xàtiva de Raimon, penso en la Xàtiva de tots vosaltres, perquè mireu, ni en els pitjors moments esta ciutat mai ha sigut la ciutat de Rus. Mai ha sigut la ciutat de Rus. Ha sigut la ciutat vostra, la ciutat de la bona gent de Xàtiva. Anem a passar pàgina d'estos 20 anys de retard i de corrupció d'este país. Hem de passar pàgina ja, per a sempre. No prometem la lluna, com bé dia Roger. Nosaltres, n'hi ha alguns que diuen, vamos a tocar el cielo. Jo me conforme en ajudar a la gent del meu país. El cel, cada un que el toque quan pugui. Si jo vull ser president de la Generalitat, fonamentalment, és perquè algunes de les persones que en estos moments estan més absolutament atacades per la Generalitat deixen d'estar atacades. Aquesta és la meva responsabilitat.